Mercadona i l'Ajuntament de Manlleu tenen embastat un acord per construir un nou supermercat de la cadena valenciana a l'entrada de Manlleu pel pont de Can Moles. L'establiment es faria a la pastilla urbana de davant dels rentants, a l'espai que ara ocupen les naus en desús que hi ha entre el passeig de Sant Joan, el carrer Verge del Pilar, el carrer Sant Martí i el passeig del Ter. Tant Mercadona com el govern, que formen Junts i el PSC, de moment declinen donar detalls de l'operació. L'argument de l'equip de govern és que fins ara no hi ha registres entrats oficialment al consistori. La regidora d'Urbanisme, Marta Moreta, ho justificava així al ple del mes de maig, després d'una pregunta del regidor de la CUP, Toni Rubio. Ens estranya moltíssim que una operació d'aquest tipus, que implica una gran remodelació amb enderroc i canvi urbanístic, no tingui res. És a dir, en tot cas, preferim que se'ns digui que no se'ns vol informar fins que no hi hagi la cosa ben lligada. Sí que hi haurà unes obres i una remodelació, perquè així ens ho marca el POUM, que són possibles en aquesta zona, i que tan bon punt entri algun projecte que tinguem clar i ens ho hagin pogut estudiar, doncs ja ho podré explicar. Ara són informacions variades de què es pot fer i de quina manera. Per tant, explicar internament unes reunions que s'estan treballant per veure si entra o no un projecte d'aquestes característiques, doncs l'explicaré quan ho pugui explicar. No perquè no siguem transparents, és que no tenim cap informació registrada en aquest Ajuntament sobre aquest tema. La construcció del nou establiment de Mercadona, però, anirà més enllà. La idea és vincular aquesta actuació a tot un projecte urbanístic que canviarà la fesomia d'aquesta zona del municipi. S'hi obririen nous carrers amb habitatges i zona verda. L'actual vial entre el canal i els edificis podria incorporar-se com una part més del passeig del Ter. Actualment Mercadona té un supermercat a Manlleu a la cruïlla dels carrers Pintor Guàrdia i Doña Blanca, que es tancaria si es construeix l'establiment nou. Ja fa anys la cadena s'havia plantejat canviar d'emplaçament. El 2017 s'havia avançat en un acord per traslladar-lo al sector del Puquí, prop de l'Institut Antoni Pous. El projecte va arribar a tenir preu i calendari, amb una proposta que implicava requalificar gairebé 21.000 metres quadrats de sòl no urbanitzable. L'Ajuntament preveia llavors construir en aquest punt la nova comissaria de la policia local, a la part d'aprofitament urbanístic que li hauria correspost. La construcció del supermercat finalment no va anar endavant.